I els retrasaments en els pagaments tant de la Conselleria com dels ajuntaments i els retalls col·lapsen l'economia i amenacen l'educació musical de 9.193 alumnes de més de 200 municipis d'Alacant, València i Castelló. Això ha exposat la plataforma de centres de música autoritzats de la Comunitat Valenciana, que denuncia que, a més, la Conselleria d'Educació ha assegurat que publicarà en març pròxim, 3 mesos més tard que en exercicis anteriors, la finançació del 2012, per lo que centres de música i conservatoris municipals no cobraran fins maig del 2013. Segons Placema, a estos centres educatius se'ls pagarà el curs objecte de les ajudes quasi un any més tard, si no s'acceleren els tràmits. La plataforma, per tant, sol·licitarà una reunió amb la Conselleria.